En un mes es compliran 2 anys en el que les pantalles de centenars de milers de valencians i valencianes van passar a negre. Són molts els que recorden la matinada del 29 de novembre de 2013. Va ser el dia en el qual la incompetència d'un govern incapaç va donar lloc a la infàmia, a la injustícia més absoluta. Alguns vàrem haver de votar per una finestra per poder entrar a la televisió pública valenciana. Diputats i diputades i representants de la societat civil, com la presidenta de l'Associació de les Víctimes del Metro, votant per una finestra per entrar a una televisió pública. Però això no és el més greu. El més greu no és el que va passar la matinada del 29 de novembre amb aquesta finestra clandestina. El més greu van ser tots els anys que van passar les portes i finestres tancades amb pany forrellat, anys en els quals es va excloure a bona part de la societat valenciana de la seva tele i de la seva tele i ràdios públiques. I quan aquesta tele i aquesta ràdio ja no servien als interessos del poder, la van tancar. Sin periodismo no hay democracia. La cerraron los mismos que la utilizaron, utilizaron la televisión para su propio provecho. La cerraron los mismos que dejaron entrar a la Gürtel hasta las entrañas del mismo presupuesto de la televisión valenciana. La cerraron los mismos que amparaban al responsable del acoso y abuso sexual a las trabajadoras. Els mateixos que van permetre o impulsar tota aquesta desvergonya, els mateixos són els que decidiren tancar-la de manera unilateral, sense comptar amb ningú altre grup d'aquest Parlament. De qui parlem? Parlem del Partit Popular de la Comunitat Valenciana. El tancament va ser reflex del que significava aquest govern d'incompetència, saqueig i mala gestió. Passaren dels zeros il·legals a Paco Telefunken, de les lleis amb nocturnitat, premeditació i alevosia de la lectura única, a la policia prenent el control de la ràdio i televisions públiques. La desvergonya no va tindre límits i va arribar fins al punt de manipular una iniciativa legislativa popular amb milers de signatures. Una pancarta ho va definir molt bé. Això és un colp d'estat. Un colp als drets de la societat valenciana, al seu dret a la informació, al seu dret a tindre un mitjà en la seva llengua pròpia. I davant d'això els grups de l'oposició ens varen comprometre amb un objectiu compartit per una àmplia majoria de la societat valenciana. RTVB tornarà. Esta proposició de llei, signada per Compromís, PSOE i Podemos, dona el primer pas cap a aquest objectiu. És un primer pas d'un camí que farem acompanyats de la societat valenciana, de la indústria audiovisual, dels treballadors del sector, dels extreballadors de Radio Televisió Valenciana, que avui així ens acompanyen. Per això aquestes coses comptaran amb una comissió permanent sobre ràdio i televisió públiques, legislativa, una comissió oberta a tota la societat que vulga plantejar les seves aportacions a un model de televisió diferent, avançat, plural, de qualitat en valencià. Som conscients de que ens trobem davant una autèntica maranya jurídica, això és evident, però quan la voluntat és ferma, els obstacles es superen, amb diàleg, amb treball, atenent sempre a l'interès general. Alguns grups han anunciat en este ple i en premsa el seu vot en contra de la tramitació d'esta proposició de llei. Fa uns dies varen llegir el posicionament de Ciudadanos. Avui l'han manifestat. És un vot contra l'admissió a tràmit d'una llei que posteriorment es pot millorar amb esmenes, però voten en contra abans del diàleg. Voten en contra d'esta llei així mentre es pacten amb el Partit Popular el futur de Telemadrid. Un altre exemple de manipulació i saqueig. Aquells que s'oposen a la tramitació d'esta llei, que expliquen al poble valencià per què els madrilenys i els andalusos poden tenir una televisió pròpia i nosaltres no, que ho expliquen. Des de Compromís no anem a permetre una vegada més que els valencians i valencianes siguin tractats com a ciutadans de segona. Necessitem una televisió i ràdio públiques i necessitem fer bé les coses. El nostre compromís és la voluntat del poble valencià, és tindre una ràdio i televisió públiques valencianes. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor Ferri.